Art 2. Barcelona viu l'art contemporani. Així resa el títol d'una exposició mostrada en dues seus simultàniament, aquí al MACBA i també al Caixa Fòrum. S'hi reuneixen en total 400 obres de 125 artistes de casa nostra i d'internacionals, fonamentals, sens dubte, en l'art contemporani. L'espectador farà un gran recorregut per tot l'art del segle XX des de la perspectiva de la creació actual, sempre, és clar, entorn la condició humana. Així, el visitant experimentarà la fragilitat i el desencís per la pèrdua de les utopies alliberadores com detecten les pràctiques artístiques dels anys 80 i 90 del segle passat. En la exposición el visitante encontrará obras que expresan la angustia de la existencia humana junto a otras obras que con un tono crítico han contribuido a liberar las voces reprimidas por su diferencia de género, por su diferencia cultural y estética. La mostra inclou tot tipus de pràctiques artístiques, des de la pintura, l'escultura, la instal·lació, passant naturalment també per al vídeo i la fotografia. Amb aquesta gran exposició, en definitiva, es constata que aquí a Barcelona l'art contemporani hi juga un paper ben rellevant. Esta exposición quiere hacer, invitar a la reflexión sobre el papel de la ciudad, la metrópolis, y en este caso Barcelona, como una de las grandes capitales del arte contemporáneo en Europa. El MACBA es podrà veure fins al 6 de gener i al Caixa Fòrum l'exposició romandrà oberta fins al 29 de desembre.